A la UOC fem recerca per donar resposta als grans reptes del nostre temps. Teixint connexions entre disciplines i la societat. Amb una mirada oberta, rigorosa i aplicada. I ho fem guiats per 5 grans missions. Garantir l'educació al llarg de la vida. Impulsar una tecnologia més ètica i humana. Acompanyar una transició digital i sostenible. Fomentar una cultura que promogui una societat crítica. I cuidar la salut humana i el benestar del planeta. Perquè volem entendre els canvis que vivim. Anticipar-los. I contribuir a construir una societat més responsable, crítica i inconformista. Creiem en una recerca amb impacte social. Per fer possible un món més inclusiu, digital i sostenible. A la UOC investiguem per transformar el futur.